Aquest és el nostre poble, Llagidne. És petit, té unes 180 cases i fins a 400 habitants. Quan va arribar l'exèrcit rus, van ocupar immediatament el nostre poble. Quan van veure aquest soterrani, es van instal·lar a la part superior i van obligar la gent a baixar al soterrani. Aquí hi vam estar 27 dies. La persona més jove tenia 1 mes i mig i la més gran 93 anys. Passàvem les hores sense saber quants dies hi estaríem, què passava fora, ni quan ens alliberarien. Fèiem calendaris per a nosaltres mateixos a cada habitació. Aquests són simplement autògrafs de les persones. Teníem l'esperança que tothom continués viu, així que apuntàvem els noms de qui hi havia a cada habitació. Això era un gimnàs. Aquí hi havia més de 170 persones. 39 infants. Aquests llits eren a dalt. Els vam agafar perquè hi poguessin cabre més nens. 8 nens dormien aquí, 2 aquí a baix i 4 més aquí. Els nens eren molt petits. Aquí no hi havia llum i la seva vista era molt dolenta. Un dia hi va haver un atac i després van deixar sortir 10 d'ells. No podien veure gairebé res i les cases del davant del pati s'estaven ensorrant davant seu. Les condicions aquí eren totalment insalubres. No hi havia medicaments ni cap tractament. Els nens van començar a emmalaltir, es va estendre la varicel·la i arribaven als 40 de febre. La pell els agafava un color verdós. A alguns gairebé no se'ls podia reconèixer. Es van salvar, però el fet de no tenir ni tan sols medicaments per a ells era increïble. Aquí hi havia el nadó d'1 mes i mig. No feia altra cosa que plorar. La llet materna ja estava en mal estat. No hi havia res per donar de menjar al nadó. Quan ens van portar el diari, ens van dir que Zelensky havia signat la rendició, que s'havia exiliat a l'estranger i que ara havíem de col·laborar amb ells. Com podeu veure, aquí hi ha aquest calendari. Tots els dies, des del primer fins al final. El dia 30 van començar a marxar, però ens van deixar aquí tancats al soterrani. Després del 30 de març van venir els nostres soldats i ens van alliberar, però la gent tenia por de tornar al poble. Allà on havien estat, els russos deixaven coses enrere, trampes, munició, minaven tots els llocs. A tot arreu podien deixar trampes. I la gent encara tenia por que els soldats russos poguessin tornar, perquè al bosc s'organitzaven i s'agrupaven. Això està reconstruït. Aquí no hi havia finestres ni teulades, perquè el cobert també va ser cremat. I tot això s'està reconstruint. Voluntaris es van començar a unir a nosaltres a través d'un programa de voluntariat, després un altre. Van començar a portar finestres, portes, i com podeu veure, les cases ja estan totes cobertes. Un 10 o un 15% de la gent no ha tornat. Alguns encara tenen por.